És un dels actes més multitudinaris inclosos a la programació festiva de Montaverner. La nit de les paelles congregava el diumenge 21 d'agost més de 500 persones a l'esplanada de l'Auditori Luis Peiró, on es cuinaren un bon grapat de paelles. Cada un en el seu ambient i les seues famílies, amics. És una cosa que ja la gent jo crec que l'enyorava perquè la gent ja necessitava festa. I efectivament, en un ambient totalment festiu, veïns i també visitants gaudien d'aquest acte tan esperat que és motiu d'alegria i germanor. Ja n'hi havia ganes, després de tants anys, de fer una juntadet amb els amics, així en el nostre poble de Montaverner. I això que sí, la meitat no són ni del poble, que sí anem acollint de tots els pobles i mira, cada uno que n'hi ha per així. És setmana de festes, vull dir, ahir vam dinar paella en casa d'alguns, avui sopem paella, demà direm paella en la platja. Nosaltres no tinguem mai ningú problema en menjar paella. Com a bons valencians, la paella, no arroz con cosas, paella, no té que ser. Amics i familiars, quadrilles i comparses que aprofitaven el cuinat de la paella per a regalar-nos moments com aquest. Es reunien al voltant del plat per excel·lència dels valencians, una cita gastronòmica que va ser la millor oportunitat per als veïns i veïnes que posaren en pràctica totes les seues habilitats culinàries. El més important és sofregir bé la carn i així està millor. I això és molt important perquè, clar, paella valenciana se'n fa de moltes maneres, però la del terreno, conill, pollastre, pimentó roig, tomato, all i ben sofregida la carn. Això és la base principal. Tindre un bon arròs també i temps, clar, perquè depèn conforme la facis, si a gas o a llenya, tot és conforme vulguis fer-la. Al pàrquing de l'Esplanada, en tractar-se d'una àrea enquitranada, les paelles van estar cuinades exclusivament amb foguers de butà. Això sí, els ingredients d'aquesta vedlada i el secret d'una bona paella resideix en això. Lo important és bona harmonia i gana de sopar. L'acte de les paelles és sempre un dels més multitudinaris perquè tota la gent de Montaverner ix al carrer, tant xiquets com majors. Una nit de paelles que molts veïns associen amb l'inici de les festes, on en els propers dies gaudiran de tot tipus d'actes culturals, religiosos i lúdics. I això és ja el que la gent esperava, una nit de festa i una bona orquestra. La tribu, que va amenitzar la festa de les paelles fins a altes hores de la matinada. Una nit que va envair l'ambient amb l'olor i el fum d'aquest plat tradicional i que va congregar a totes les generacions de Montaverner per a sopar en un ambient d'alegria, celebració i germanor.